Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? I'm falling. In all the good times I find myself loading for change, and in the bad times I feel myself. Tell me something, boy. Aren't you tired trying to fill that void? Or do you need more? Ain't it hard keeping it so hardcore? I'm falling. In all the good times I find myself longing for change, and in the bad times I fear myself. I'm off the deep end, would just I dive in? I'll never meet the ground. Crash to the surface, where they can hurt us. We're not from the shallow now. In the shallow, we're far from the shallow now. Ramon Miravet, Mercè Martínez, moltíssimes felicitats. Veniu cap aquí, sisplau. Veniu cap aquí, enhorabona. Increïble. Gent de plató, ja podeu començar a votar. Gent de casa, ara és el moment de votar. No badeu. No menys de 25, sisplau, Que no menys de 25. Ara, mira, la Gisela, Ara ha sortit ja, Sí. Ha sortit del cau. Hola, què tal? A veure, Moments de 25. No menys de 25, No hi ha 26. A casa també voteu, si us plau. Recordeu que avui les votacions són superimportants. Com heu viscut això? Mercè, Ramon, havíeu cantat junts abans? No. Bueno, sí, a casa meva, l'altre dia. Em van cuidar més. Sí o no? De veritat, molt. Són preciosos. Home, clar, el Ramon és preciós, mira. Estàs convidat, Participen també, fora, ja ho sé. Alguna nit hem passat junts, Ramon, tu i jo. Alguna... No, però sí... Sí, alguna nit de festa hem passat junts, el Ramon i jo. Què passa? No passa res. No et posis vermell, no et Per posis Vilanova. vermell, Miqui. Què? Que t'estàs posant vermell, no passa res. Oh, no passa res. La festa és la festa, tu. La festa és la festa. Festa. O no, Joan, tu surts de festa encara? I tant. Jo no he passat cap nit encara, però vaja. El què? Que jo no encara he passat cap nit ni amb Ramon ni amb la Mercè, però Aquesta nit serà llarga, no? sempre això que Home. tens, Sempre això que tens. Aquesta nit serà llarguíssima. Heu estat còmodes llavors, cantant per Bé, primera molt vegada, televisió... Molt. És molt divertida, la televisió. Ai, que no, Ramon. Molt bé. Doncs va, que ja tenim els resultats. Hi ha nervis, hi ha nervis, hi ha nervis. N'hi ha. Començarem, com sempre, per la generació Z. Veiem, si us plau, quants punts ha donat el Ramon i la Mercè. 24 punts! 24 punts. Generació Y, 24 punts. Generació X, 24 punts. Boomers, sisplau. Boomers, 25 punts! Increïble. Perquè, atenció, que això suma un total de... Què ha passat aquí? Un total de 97 punts! A veure, una cosa. Enhorabona, Ramon, Mercè, moltíssimes gràcies per venir a Zenit. Ja podeu anar amb els vostres companys. Endavant, un fort aplaudiment, sisplau, per la Mercè i el Ramon. Un moment, que la Gisela vol parlar. Digues. A veure, per favor, que aixequi la mà qui no ha posat 25 punts. Ara no és ningú. Ara ningú, Ara ningú. Ara ningú. No hem arribat. Mira els boomers, 25. Aquí,
No, gràcies, gràcies, gràcies. Clar, és que és la vostra pròpia generació. Clar, Sí, no ho entenc.